Hola, en aquest vídeo anem a veure com es faria per realitzar una figura geomètrica centrada en un punt. Per tal de fer-ho necessitem utilitzar aquest script, que no és senzill però que ens serà força útil. Així, com es pot veure a l'exemple, el quadrat apareix centrat en el punt 0, 0, 0 i si canviem el nombre de costats, el polígon que sortirà sempre surt centrat en el punt 0, 0, en aquest cas, però en el punt on nosaltres vulguem. Si posem més costats, el que estem més apropant-nos a un cercle. Llavors, utilitzant aquest script, el que anem a fer és un disseny d'un vas molt senzill. Per tal de fer-ho, el que farem serà repetir diverses vegades aquest cercle. Per tal de repetir-lo diverses vegades, el que fem és situar-lo a una altura de 1 sobre l'eix de les X, o sigui, la Z a una altura 1, i fem un bucle en el que a cada vegada la Z augmenta un pas i això ho fa ser 10 vegades. Llavors, per acabar, l'únic que ens falta és posar la part de sota del vas, que la tenim aquí preparada. Simplement és indicar que se'n vagi a baix de tot, tornar a casa, que apunta en direcció 001 i a partir d'aquí que crea un tub amb diàmetre interior 0 i exterior 11, per tal que ajusti bé amb el contorn del nostre vas. I ja ho tindríem. Per una part veiem la creació de la peça i per altra com centrar qualsevol figura geomètrica.